Damunt del Puig Cardener, embrió de la ciutat de Manresa, s'hi eleva una basílica gòtica des de fa 700 anys. Avui intentarem resumir l'evolució de l'edifici que comença a principis del segle XIV, quan Manresa gaudia d'una excepcional bonança econòmica. Durant aquest segle, la ciutat es va dotar, a més de la seu, d'un bon nombre més de temples i convents, la majoria actualment desapareguts. Si tenim en compte que la població de Manresa era d'uns 5.000 habitants, això fa evident el pes de l'església en aquells moments. Quant a l'obra civil realitzada també dintre el segle XIV, cal fer esment de la construcció del Pont Nou sobre el Cardener i la Sèquia, una obra d'enginyeria amb ambició de futur que ha dotat la ciutat de l'aigua suficient per al seu creixement fins al dia d'avui. Manresa, principi del segle XIV. La vella església de Santa Maria ha quedat petita per al culte d'una població que augmenta progressivament en nombre i en poder i demana un temple més gran i lluminós, d'acord amb el corrent de l'època. Per emprendre aquest projecte, el 30 de juny de 1322 es contracta el mestre Berenguer de Montagut, que no era desconegut dels manresans, perquè ja s'havia fet càrrec 10 anys abans de la construcció del nou pont sobre el Cardener a la part sud-oest de la ciutat. Després de la compra o expropiació de les finques afectades per la nova construcció, s'inicia l'obra per l'absis. La vella església romànica restarà encabida dintre de l'espai de la nova seu i continuarà fins a l'últim moment donant servei al culte de la població. Per aquesta obra, Berenguer de Montagut ideà un sistema de contraforts que, buidats i complementats per uns esvelts pilars de secció octogonal, fan que l'església, tècnicament una sola nau, resulti oberta i lluminosa, ja que part de l'espai de les capelles esdevé un generós deambulatori. De la romànica, només se n'haurà d'ensorrar una part de l'absis. D'aquesta forma, el culte durant les obres es pot continuar fent amb normalitat a la vella església de Santa Maria. Aquesta primera etapa de construcció de la seu es va portar amb molta energia. Algunes nobles famílies i els gremis més importants varen patrocinar les noves capelles i en deixaren constància.
Però no solament la gent benestant va col·laborar. La ciutadania en general va voler contribuir-hi amb aportacions o bé amb treballs a peu d'obra. Ni l'interdit imposat pel bisbe de Vic als Arans s'acosta, arran de la construcció de la séquia, ni la mortaldat causada per la pesta negra el 1348, que va reduir la població de Manresa d'uns 5.000 habitants a menys de la meitat, varen aturar l'empenta d'aquells manresans en la construcció del seu nou temple. La família Saera va patrocinar la capella de les 11.000 verges, molt probablement la primera a construir-se, que avui fa funcions de sagristia. A part de la capella i d'altres donacions, Ramon Saera va fer entrega l'any 1357 d'un valuós frontal d'altar, brodat i pintat a Florència per Geri di Lapo. Aquest brodat, que es va utilitzar fins a finals del segle XIX com a frontal de l'altar major, presenta avui un estat molt delicat i roman exposat al Museu de la Seu, pendent de restauració.
L'obra no s'atura, i si bé la segona part és menys complexa, presenta la dificultat d'haver de desmuntar la vella església de Santa Maria, aprofitant-ne la paret nord i part del cimbori. A partir de la primera fase de construcció, els mestres d'obra prescindeixen de molts dels arcs superiors dels arcbotants. Això ha tingut conseqüències en la solidesa del temple, i fins a la segona meitat del segle XIX no es varen construir. El gremi de cuiraters, que en aquell temps era un dels més importants de Manresa, va patrocinar la capella de l'Esperit Sant. Per aquesta capella varen encarregar l'any 1393 un retaule al mestre pintor barceloní Pere Serra, que el va deixar acabat i instal·lat el mes de juny de l'any següent. Aquest magnífic retaule és l'únic que ha restat al seu lloc original i ha subsistit malgrat les destrosses i els incendis que al llarg del temps ha sofert la basílica. A la paret de l'actual capella del Pilar, els constructors varen decidir conservar aquesta finestra del presbiteri de l'antiga romànica. Al costat, a la capella de Sant Isidre, podem observar encara un arc del transepte d'aquella vella església de Santa Maria. Els dos pilars d'un diàmetre notablement major que la resta en previsió de la càrrega del campanar. El 1480 es varen reprendre les obres, que havien estat aturades durant mig segle, i el 1486 es va contractar a Martí d'Ivars, que es comprometé a acabar-la en 2 anys. Mestre Ivars va deixar aquest gran arc a la paret de la façana de ponent en previsió d'una portalada principal que no es va arribar a obrir mai.
També deixar aquests enigmàtics personatges a la dreta de la paret, on hauria comptar que més endavant s'hi faria el baptisteri. El 1734 es va esfondrar l'última volta de la nau. La clau hauria quedar malmesa i al refer la volta es va optar per aquesta solució barroca, en fusta. Abans de finalitzar les obres per acabar la seu, ja s'havia obrat el seu cor gòtic. Avui en resta només aquesta part del rerecor, recuperada de l'última destrucció i reubicada al fons de la nau, on podem observar la traça i la ironia d'aquells artesans de fa més de 500 anys. També aquí hi trobem l'empremta de qui devia sufragar part d'aquella obra. Del retaule major gòtic i de la Mare de Déu original, que varen presidir el presbiteri fins al segle passat, no en queda res. El retaule va ser destruït en l'incendi de 1936 i la Mare de Déu de l'Alba per una bretolada al maig de 1979. Quan passem pel Parc de la Seu, podem observar en algunes parets de l'absis belles cicatrius consistents en unes arrencades d'arcs i marques d'anteriors obertures. Són vestigis de les antigues sagristies que es varen adossar a aquella zona de la Seu. Alguna ben abans d'acabar-la, i hi varen ser fins al seu enderroc el 1936.
El campanar, tal com el veiem avui, no es va començar fins al 1545, 57 anys després d'acabar l'església. Es va fer en dues fases, que van finalitzar el 1592 amb una balustrada superior. Quasi 100 anys després, el 1681, s'hi varen afegir uns arcs en diagonal que sostenien unes campanes exteriors. El rellotge que veiem avui s'hi va instal·lar el 1851. Cap al 1574 es va iniciar el rebaix i les obres per fer una cripta on poder retre culte a les relíquies dels anomenats cossos sants, Sant Maurici, Sant Agnès i Sant Fruitós. El 29 d'agost de 1578 es va inaugurar aquesta cripta que aleshores tenia un ample accés per davant. Si bé el tabernacle original era de talla de fusta, per la festa major de 1783 s'inaugurava el que avui hi trobem, obra de l'escultor Jaume Padró i Cots. Cap al 1594, a la dreta de la façana de ponent, s'hi va adossar l'antic baptisteri. 50 anys més tard, a l'esquerra, s'hi afegia la capella del Santíssim i tot seguit, sobre l'atri, es va obrar una construcció per encabir l'arxiu capitular. Com si fossin excrescències d'un gran cos, anaven sorgint elements que desfiguraven aquella seu que s'havia iniciat amb tant d'esforç 300 anys abans.
En l'incendi de 1714 va cremar, entre moltes altres obres de valor, tota l'ebenisteria i talla de fusta de l'antic cor gòtic. L'agost de l'any següent, el capítol de canonges va encarregar a Josep Sunyer un nou cadirat i faristol per substituir el de Macià Bonafé. Malauradament, aquest també va ser destruït el 24 de juliol de 1936, juntament amb bona part del patrimoni artístic de la basílica. A mitjan segle XIX, l'exterior de la seu presentava aquest aspecte deplorable. Finestrals tapiats i uns teulats barroers formaven una mena de golfes que, a part de protegir a les capelles d'humitats, haurien servit a soldats i milicians en les guerres i les trifulgues anteriors. El 1882, però, aprofitant la puixança econòmica, es varen fer els arcs superiors que faltaven als arcs botants, se suprimiren les golfes i es referen finestrals i vidrieres, dignificant així aquella imatge externa que la seu havia ofert durant 150 anys. Les cicatrius d'aquelles golfes són encara patents avui a la pedra. Però la imatge de la seu des de l'entrada de Manresa encara era un revulsiu per forans i manresans que, finalment, el 1915, van emprendre, de la mà de l'arquitecte Alexandre Soler i March i la iniciativa d'en Prudenci Comelles i alguns ciutadans més, un acabament digne per la cara principal de la seu. El projecte complet de Soler i March, revisat i molt influenciat pels consells d'Antoni Gaudí, preveia també fer una teulada de 2 vessants sobre la nau central i refer l'actual capella del Santíssim. Això no es va poder dur a terme potser sortosament, ja que, amb totes les intervencions previstes, s'hagués desfigurat molt més la personalitat de la basílica.
El nou baptisteri s'estrenava el mes de maig de 1921, però no seria fins al 27 d'agost del 1934 que s'inauguraria la nova façana. Les obres havien estat aturades 13 anys per manca de recursos, com tantes altres vegades. Potser d'aquí ve aquella expressió «sembla l'obra de la Seu» quan una cosa s'allarga massa en el temps. Però l'aspecte exterior de la Seu encara havia de patir un altre canvi. El 1936, a l'inici de l'última guerra, van desaparèixer les velles sagristies i el nou pinacle de Soler i March. La imatge que ofereix avui la Seu és el resultat de la intervenció de molts mestres d'obres, des d'aquell Berenguer de Montagut que la va iniciar fa 700 anys. Però també és el resultat del pas del temps i de la voluntat de moltes generacions de manresans i manresanes que han bastit la seva història.